Ràdio Ciutat de Badalona. I cada vegada sentim més a parlar de la importància de la salut emocional. En aquest context, nosaltres, ja sabeu que els dijous sempre parlem de salut, hem volgut també incorporar aquesta temporada del Badalona Matí la col·laboració d'una badalonina. Ella és psicòloga i terapeuta, parlem de l'Ariadna González, que ens acompanya aquí d'estudi. Què tal, com estàs, Ariadna? Bon dia, Núria. Molt bé, gràcies. Amb tu doncs, descobrirem de quina manera podem també afrontar aquells sotracs que a vegades patim en el dia a dia, que formen part de les nostres vides, però que hem de saber també doncs, aprofitar-los per tenir una millor capacitat, una millor vida emocional i aprendre a continuar endavant, a adherir a la nostra vivència, doncs, tot allò que ens passa, de la manera més saludable possible. És per això que avui, per exemple, ens proposaves parlar d'un concepte que és l'abundància. L'abundància, correcte. Sí, sí. L'abundància és un atribut que tenim a la vida que ens marca una mica des d'on partim, no? Diguéssim que l'anteposat a abundància seria viure des de la carència i moltes vegades en tots els àmbits en els que ens movem, des d'aquest punt de partida és des d'on ens mourem i des d'on atraurem doncs, tot allò que vindrà a la nostra vida. Uh-huh. És fonamental viure des de l'abundància, diríem. Clar, a priori l'abundància, no? Podríem fer una pregunta, si pensem que l'abundància, el tenir de tot allò i més que un pot desitjar, ens fa més feliços, perquè a priori semblaria que l'aprenentatge que hem de fer és justament el contrari, no estem parlant d'objectes materials. Clar. És diferenciar entre l'abundància d'esperit i l'abundància material. Sí que és veritat que quan parlem d'abundància el que gairebé a tothom li ve primer al cap és el tema dels diners. Uh-huh. Llavors aquí podríem diferenciar una mica entre abundància i prosperitat, que no seria ben bé el mateix. No? La prosperitat sí que seria tot el relacionat amb el tema de riquesa material, amb el tema dels diners. I clar, en un primer moment ens podria ser més interessant dir jo el que vull cultivar és la prosperitat. No? El que passa que jo convido a tothom a que fiqui el punt d'atenció en l'abundància, no tan sols perquè l'abundància inclou el que és prosperitat, sinó perquè a més és algo que ens posem com a la motxilla i ens acompanya sempre. Mm-hmm. Llavors l'abundància d'esperit inclouria moltíssimes altres àrees. Seria gaudir d'una bona salut, estar relacionats d'una forma satisfactòria amb el nostre entorn, amb tot el tema de la família, el tema de la feina, el tema del nostre estat d'ànim, també d'alguna manera partiria d'aquí. Mm-hmm. Al final, si recapitulem una miqueta, ens adonem que l'abundància és algo que se'ns és donat pel sol fet d'existir. És aquí on volem tornar. Llavors, treballar això és desaprendre moltes coses que hem anat aprenent al llarg de la vida i que ens hem anat ficant com a creences absolutes i tornar una mica l'essència de la persona. Mm-hmm. D'aquesta manera, poder connectar amb allò que ja som i que ens és donat pel sol fet d'estar vius. Que és aquesta. Per tant, clar, sota aquesta premissa, no, del concepte d'abundància, segurament som més rics del que ens pensem. Correcte, absolutament. O sigui, l'ésser humà, pel sol fet... De fet, l'abundància es defineix com un estat de l'ésser. Sí? No és tan sols el que posseïm, sinó això de posseir seria molt de la societat d'Occident, no? Al final, tant tinc, tant valc, és una mica el que segueix. És més un tenir des d'estar tranquil i segur de que sempre se'n serà donat tot allò que necessitem per viure. Confiar en que l'univers ens ho col·loca, ens ho dona i que al final els entrebancs que ens podem anar trobant no deixen de ser, com tu molt bé deies a l'entrada, alguna mena d'obstacles que ens ajudin a aprendre, a avançar, a evolucionar, que és una mica el que volem com a éssers humans. I com es treballa, no? De manera psicoterapèutica, clar, aquest concepte de l'abundància? Nosaltres a psicoteràpia el que fem són moltes coses, però entre d'altres revisem les creences que tenim. Al final nosaltres ens hem anat formant, no? A l'ésser humà quan neix, es va formant, sobretot els primers 7 anys de vida, es va formant el que nosaltres li anomenem el subconscient. Sí? Nosaltres ens movem des d'un conscient, però a sota d'aquest conscient, en el conscient estaria inclòs, per exemple, la personalitat i l'ego, a sota d'aquest conscient es troba el subconscient, i en aquest subconscient hi ha
moltíssimes idees, creences, valors que han anat quedant adherits a nosaltres i que d'alguna manera ens els hem fet nostres. Llavors, realment des d'on ens movem cap als altres, des d'on projectem, és des d'aquest subconscient. Però arribar aquí no és tan fàcil, no? I llavors és una de les feines i una de les tasques que fem a psicoteràpia, acompanyar a les persones a descobrir-se des d'aquest subconscient, des de la seva essència, des d'aquesta honestedat amb l'ésser, i des d'aquí doncs anar despullant i desmuntant una mica el personatge que s'ha anat creant. Mm-hmm. Moltes vegades aquest personatge es crea a partir de les ferides que la persona rep. Llavors no és un personatge massa agraït o massa positiu, optimista. A vegades és més obstacle que bona companyia, aquest personatge que ens creem. Llavors està molt bé anar-lo desmuntant. En aquest cas parlem d'abundància, però això s'extrapola a qualsevol malestar que pugui acompanyar a la persona. Clar, ara pensava, no? Segurament una persona no vagi a una consulta d'un psicoterapeuta dient, escolta, jo tinc un problema d'abundància o necessito fer treballar aquest Clar. Aspecte, no? De la meva salut emocional, sinó més aviat utilitzeu l'abundància com a concepte i com a eina en casos de depressió, Clar. De baixa autoestima, de poca confiança en un mateix. L'abundància en algun moment o un altre acaba sortint amb gairebé tots els pacients. Potser no és la causa de consulta, potser no és el motiu inicial per arribar a nosaltres, però sí que és un concepte que acaba sortint, perquè com et deia, és algo que engloba gairebé tot el posat de la persona en el món, no? Jo quan vibro des de l'abundància, a part l'abundància té una vibració molt alta, aquí ja parlem d'energies, no? I més d'espiritualitat, però que, bueno, que cada vegada més està a l'ordre del dia i són conceptes que nosaltres a psicoteràpia ja incloem moltes vegades. Llavors té una vibració molt alta i és aquest caminar per la vida sabent que tot ens és donat i d'alguna manera connectar amb aquest agraïment per estar col·locats en aquest lloc, amb aquest agraïment per tenir la família que tenim, si no tenim família, per la gent que ens envolta i ens estima, si no tenim gent que ens envolta i ens estima, per l'animal de companyia que tenim cada matí quan arribem, quan ens despertem i ens ve a saludar. Al final és posar atenció amb allò que sí tenim, a nivell, com tu dius, material i també a nivell espiritual, i centrar la nostra atenció aquí. A psicoteràpia tenim una frase que és on poses l'atenció és el que creix, no? I moltes vegades, quan una persona, per exemple, s'identifica molt amb que té un estat depressiu, amb que està amb un diagnòstic de depressió, gairebé tot el seu discurs i tota la seva vida gira al voltant de justificar, d'explicar aquest diagnòstic, d'explicar-li als altres o d'explicar-se a un mateix clàssic com que jo estic des d'aquí. I això, d'alguna manera, el que ens està fent és que aquest diagnòstic creixi de forma exponencial i ocupi totes les àrees i tota la vida de la persona, no? Uh-huh. Doncs... I diries que aquesta necessitat d'abundància material que tan caracteritza, no, la nostra societat del segle XXI ens acaba empobrint a nivell espiritual? Completament. Serien camins diferents, sí? Nosaltres des d'Occident tenim molt d'aprendre. Ho dic per la frustració que moltes vegades sentim les persones també quan no ens creiem capaces d'arribar a tenir allò que Exacte. La publicitat, una mica doncs, a l'entorn, t'empenya, no? Clar, ens hem de donar-nos compte que el que és el camí de la societat i el camí del creixement personal no van moltes vegades de la mà. Sí? A nivell de societat, jo tinc amics que són, per exemple, publicistes i les grans empreses donen i inverteixen molts diners en que el públic acabi comprant i sentint com a necessitat allò que ens estan explicant que s'han inventat o que han creat o el que sigui. No? Clar, és una necessitat creada. De fet, si nosaltres ens posem a veure tot el que ens manca, tot el que ens falta, estem en una actitud de carència, no estem en una actitud d'abundància, justament. I com bé et deia, és allò on poso jo l'atenció, em falta el gran cotxe per ser la persona que representa que hauria de ser amb l'edat que tinc, em falta que els meus fills tinguin doncs, aquestes coses doncs, per explicar al final qui sóc jo i com em guanyo la vida, em falta la casa fora de la ciutat doncs, per poder estiuejar, què sé jo, tot allò que ens podem, perquè això és infinit, nit, no? Sabem que això no s'acaba mai. Sempre hi haurà un peix més gran. Llavors, jo convido, en lloc de posar l'atenció en tot allò que ens manca, posar l'atenció en tot allò que sí tenim. I de veritat, de veritat, de veritat, que surten moltíssimes coses, moltíssims conceptes, i que tots som molt més rics del que ens imaginem i del que partim, no?, una mica. Clar, quines serien aquestes creences limitants que ja d'entrada doncs, frenen a aquest sentiment d'abundància? No? Això és molt personal, Núria, perquè al final les creences es van adquirint
sobretot entre els 0 i els 7 anys... Vull dir, es pot treballar l'abundància també en la infantesa, o s'hauria de, potser? Clar, si jo estic treballada en l'abundància i sóc un referent pels nens, jo ja els inculcaré aquesta abundància als nens, als meus fills, o a, si sóc mestra, el que sigui, des d'un altre lloc. Llavors, no és tant treballar amb un nen l'abundància en concret, sinó posar una mica la llavor en l'adult referent o en els adults que acompanyen, i llavors aquests nens creixeran des d'un altre lloc. Per exemple, jo quan era petita, com molts de nosaltres, em van explicar que s'havia de treballar de dilluns a divendres, no? Que jo necessitava una jornada laboral d'anar dilluns a divendres com a mínim 8 hores i llavors això m'ho vaig fer meu. Jo en algun moment, la meva família, el meu entorn, les creences ens poden venir de molts llocs, de famílies, d'entorns, de contextos. Jo m'ho vaig fer meu, m'ho vaig creure. Doncs la meva feina com a adulta ha sigut desmuntar aquest mite, desmuntar aquesta creença, perquè si jo no desmunto aquesta creença i només treballo per dir alguna cosa els dimecres, sento que estic fallant d'alguna manera, sento que estic decepcionant potser la veu del meu pare, que em deia que havia de treballar 8 hores cada dia i de cop no ho estic fent. Sento que estic frustrant-me d'alguna manera a alguna persona que en algun moment m'ha fet creure que allò era veritat. Si jo em treballo aquesta creença i la desmonto, puc estar en pau i puc treballar només els dimecres si trobo la manera de fer-ho, però no és tan difícil. Hi ha feines de moltes menes, no? Hi ha gent que només treballa els caps de setmana i és vàlid, hi ha gent que només treballa els matins i és vàlid, hi ha gent que treballa des d'una, per exemple, ara, no? Des del teletreball, hi ha moltes maneres de treballar i de generar riquesa i prosperitat, no només la que ens han explicat. I ja per anar acabant, de quina manera tu creus, o no sé si hi ha algun exercici que podem fer des de casa i que ens pot ajudar també una mica a aflorar aquest sentiment, aquest estat d'abundància, no, ja no sentiment, sinó estat, no? Pel que és un estat, correcte. I una mica anar soterrant el de carència, que té tendència a prevaldre, no? Sobre a emergir. Clar, jo us he portat alguns exercicis que us explico de seguida. El que passa que sí que vull remarcar que això al final és algo molt més profund. No vol dir que fer aquests exercicis de forma aïllada no siguin necessaris, o sigui, no siguin útils, perquè ens ho poden ser molt, però és anar, potser a través d'aquests exercicis, anar arribant a aquest sentiment de pertenença, aquest sentiment de que formo part d'algo més gran que em sosté, que m'aguanta i que m'ajuda, i que sempre m'acompanyarà, no?, d'alguna manera. Les claus per treballar l'abundància seria, en primer de tot, com dèiem, reconèixer els obstacles. En aquest reconèixer els obstacles estarien les creences de les que parlàvem i tot allò que s'interposa, sí? Tot allò que s'interposa en... Bueno, al final la ment ens farà creure que aquesta abundància, doncs, que aquest concepte és una mica espiritual i ens ho sabotejarà, d'alguna manera. Doncs identificar-ho. Una vegada ho tenim identificat, que això per identificar-ho en profunditat sí que seria convenient un acompanyament psicoterapèutic o algo més específic, seria retrobar el flux. Per retrobar aquest flux hi ha diferents exercicis. Per exemple, un d'ells seria fer un llistat de les 50 persones que tenim a la nostra vida que ens acompanyen o ens aporten d'alguna manera, potser en el present o en el passat. Quan proposes aquest exercici et diuen, ostres, 50 persones en són moltíssimes, no? Perquè si em poso a comptar... I de veritat que una vegada aprofundeixes, si comences a recuperar anys passats, tens moltíssimes més persones que 50 de les que t'han aportat de forma positiva a la teva vida. Aquest exercici és per connectar amb tota aquesta energia d'amor i de sostén que sempre la vida t'ha donat, no? Després un altre exercici seria algo molt simple com soc bo en, o sóc abundant en, i m'ho reconeixo, i m'ho vaig repetint durant el dia. Després, el següent punt seria fer petits canvis diaris. Hi ha un canvi que a mi m'encanta perquè és molt, molt, molt fàcil i és molt útil, que és substituir la paraula gastar per la paraula invertir. Jo no em gasto diners a les botigues, sinó que inverteixo diners en... He invertit diners en aquest llibre que m'aportarà, doncs, en aquest llibre sobre abundància, que després diré alguns títols per si algú vol aprofundir. He invertit diners en una aigua perquè tinc set, he invertit diners en el que sigui, no?, per aconseguir un fi, no tant el que et gastar. I després també, que això amb les parelles passa molt, que a psicoteràpia quan acompanyem parelles el tema de l'abundància i dels diners és un tema molt important a treballar amb parelles, perquè sempre surt, no?, els gastos familiars, com distribuir l'economia familiar i de més, i deixar de parlar de diners tot el dia.
O de dir, doncs ens hem quedat sense diners, estem a meitat de mes i hem de, jo què sé, tirar d'estalvis perquè, sí, decidir posar, doncs, un dia a la setmana recapitularem i contarem què ens ha passat aquesta setmana, que se'ns ha anat més aquest flux per aquí. Però no cal posar el dit a la nafra tot el dia. Els nens estan creixent, si tenim nens a la família o a casa, estan creixent amb aquests conceptes i llavors estem creant el seu concepte d'abundància també, no? I posar també aquesta responsabilitat en nosaltres. Després és algo molt simple però molt complicat també, ser allò que volem rebre. Si nosaltres volem ser persones abundants, oblidem-nos d'egoismes, oblidem-nos d'enveges, oblidem-nos de rancances i comencem a vibrar des d'aquesta vibració tan alta, no? Que és la generositat, el compartir, el fer un acte, doncs, de beneficència cap a fora, sí? Tot aquest vibrar des d'aquí. Després, visualitzar l'èxit. A YouTube hi ha moltíssimes visualitzacions d'abundància. És tan fàcil com ficar visualització d'abundància. Hi ha una molt potent, que jo recomano, que és la del Deepak Chopra, que té un llibre, de fet, destinat a l'abundància, i ell té una visualització, una meditació específica sobre això, i bueno, doncs, per exemple, aquesta ja ens serviria, no? Però després hi ha altres com del Joe Dispenza, que és més tema materialització, però també serien. Hi ha moltes, de fet, doncs acostumar-nos a fer alguna visualització de tant en tant, adonar-nos-en que canviar significa un esforç, significa nous hàbits. És que no tinc temps, doncs abans d'anar a dormir et fiques 10 minutets. Es tracta de prioritzar, també. Si és algo que saps que t'aportarà i et farà bé, doncs no ho deixis per la part final del dia. Exacte. O per demà. Jo no puc treballar l'abundància canviant només la paraula de gastar per invertir, no? Haig de destinar tota una energia i tot un temps a que això sigui. No és que sigui molt difícil, no us imagineu una gran muntanya, no és que sigui molt costós, però sí, com dèiem, posar l'atenció en això i anar revisant també quin és el meu discurs. Ariana, ens quedem sense temps, sí, pràcticament, però has promès que hi hauria, que havies portat alguns títols també que ens podien ajudar una, sí, mica a conèixer encara més el concepte, un concepte que, vaja, ens has definit molt bé i tenim una bona reentré al concepte d'abundància, que jo t'he de dir que en el meu cas el desconeixia, suposo molt que bé. També hi haurà oients que sí, per tant... Fantàstic, mira, només que serveixi presa, perquè alguns oients s'ho puguin replantejar, jo encantada. Jo com a títol us diria el del Deepak Chopra, que al final és un autor molt, molt, molt il·lustre d'aquests temps i té un llibre dedicat a l'abundància. També Joe Dispenza és un autor molt interessant per aquest tema i Marta Salvat té un manual que es diu Abundància de Pensamiento, Palabra y Obra i és un manual com amb exercicis pràctics. De fet, ella proposa una quarantena en la que cada dia ens diu un exercici pràctic per anar, doncs, acostant l'abundància a la nostra vida, que també és un manual més senzillet però és molt interessant i aquests serien les meves ofertes. Ariana González, psicòloga i psicoterapeuta, ha estat un plaer tenir-te i sobretot saber, doncs, que seguirem comptant amb tu al llarg de tota aquesta temporada. Gràcies. Moltíssimes gràcies. La podeu trobar, aquells que tingueu algun dubte o busqueu assessorament, a ariana@lacalma.eu o també al seu perfil d'Instagram, lacalma.psicoteràpia. Moltes gràcies. Fins gràcies, la pròxima. Núria. Fins la propera. Gràcies. Ràdio Ciutat de Badalona.